Ja és dilluns 29. Això vol dir que avui ens diuen si és nen o és nen. O no. Si es deixa. Perquè tenim un conegut que també està més o menys com nosaltres i va anar la setmana passada i es pensava que li dirien i no es va deixar el nen. Estava així amb les cames creuades, podem dir, foteix una mica. A veure si podem. I així podrem deixar de dir-li el germanet o la germaneta cada vegada. Una mica rotllo, parlar així. A veure. I anem amb el Jan per primera vegada. Per primera vegada veurà una eco, en directe. Estàs nerviós? No. Hola, que bé, no està nerviós. És que és tot un home, ja. Bueno, i que tampoc sap de què li parlem. Estem a la sala d'espera, esperant a veure que ens toqui. I el Jan ens està donant revistes per llegir, oi que sí? Sí. Gràcies. M'ha donat petits i grans. Ja sap de què va el tema. S'ha preocupat perquè no entenc què li fan a la mà. Que te va buscar. Ha anat a buscar la doctora, l'altra doctora. Són dos. Per Són veure... dues doctores. Sí. Per fer unes Què és allò de la pantalla, Jan? Un germanet. Un germanet. Jan, saps què és aquest soroll? Què li fa el germanet? Quart dia plovent. Material necessari per sobreviure una tarda amb el Jan. Molta pastelina. Podem anar a buscar pintura, encara prou? Molta pastelina. Alguna alternativa? La pinya és molt dolça. I així va. També s'aixirà. També s'aixirà. No, també s'aixirà. Què vols? Plàtano. Això vol dir que vols plàtano? A veure... Hola! Mare meva de Déu. De quin color és per dins el kiwi, Jan? Paper. I això de quin color és? Marró. Que és una boleta marró, oi? Sí. Això no és un kiwi, oi? A veure, tallem. Uala! Que fort. Un kiwi! El Jan i la Laura estan fent pastelina. I atenció aquí, el que ha aconseguit fer la Laura. Una pastanaga. I la nena ha fet alcagols. El Jan ha fet uns cargols. Mentider. La mama. A la mama. Uns plàtanos, bueno, un mànec de plàtans. Un plàtan, atenció, un plàtan obert. Mira, mira, si sembla que s'hagi de poder menjar. Prova. Sí o no? Què més ha fet per aquí? Un coco. Una maduixa, aquesta és d'ahir. Els d'avui els ha fet més bé. Un nou ferrat. Això és de l'altre dia. Una... Això ho ha fet ta mare. La mare es nota que no està tan polit. Un kiwi obert, que abans hem vist com l'obríem. Coco. Un coco, un coconut. Un raïm. El tomàquets, aquest és meu, més escarós. I atenció, aquest d'aquí, un raïm. Bueno, un racimo d'uves. Com és un racim? Un racim. Atenció al cargolet que ha fet la Laura. Que és una cosa tan bonica. Mireu, mireu, sembla que s'hagi de moure. Cargolet, que estàs viu? Ui, no. I un petito. Ah, molt bé! Com que avui és un dia de merda, hem decidit fer activitats de més merda. Concretament és treure la merda dels riells de la porta que porta a la galeria. Mira, Jan, que ja el pilles, corre, pilla'l. Què estàs fent, Jan? Què és això? Netejar
Ah, molt bé. Què és això que estàs traient? Una mica de merda. Una mica mera. Vale, molt bé, així m'agrada. Tot a fora, Quin nen més implicat que tenim. Si el que ve és igual. Papa, que diu que n'he fet? Oh! Uala, tio! Sort d'ell, Pues he aprofitat i m'he fet les mans, les ungles, m'he retallat les ungles, me les he llimat i me les he pintat, allò que no faig mai. Però com és dilluns i estem a casa, aprofito. I ara vaig a berenar com el jam, perquè ho he vist i m'ha entrat antojo. Un biquini, de pan Bimbo. I el Jan, embobat, mirant. Què mires, Jan? A veure com amb el biquini. Estàs fent blog? Amb el biquini. Uala, la meva nina està fent blog. Molt bé. Li he enganxat. Que per cert, el vídeo de la Judith Time no tinc temps de veure-ho. M'he viciat, no tinc temps. Estelina, hem pintat les ungles de la mama, hem buscat noms pel nou fill, i ara què ens toca? Exacte. Cotxe teledirigit per dins de casa. Us en recordeu quan els cotxes teledirigits eren el regal de Reis? Hòstia, no ha passat temps ni res. Acabo de lligar la càmera al cotxe teledirigit. I ara intentarem a veure que funciona. Xoca! Sí, xoca. Molt bé! Aral. Què li estàs fent a la mama? Curà. L'estàs curant? Què té? Mocos. A veure. L'enrotlles, oi? Si enrotllo el... A veure. Qui ho fa, L'avorriment ha degenerat a treure-li els mocs a la Laura. Així. Si no sempre pot negociar fins que arribi el Nene, servei. no farà mal a mama. això? No farà mal, oi? Per favor. No fa mal. No, per pessigolles. No. Ai. Tan aquí dins. El què? embolicades. Mira, tan embolicades. I Home, què? Lani, tan embolicades. I per... El què està No embolicat? pot ser. No pot ser? Avi, treu això que les desembolicarà. Ai, senyor. Ai, quina feina. Ai, senyor, quina feina. Quina feina. Jo crec que les hem de posar, no sé, en Allà. algun puesto. Posa-les allà en fila. Aquí. Jan, El Jan ja té feina desembolicant totes les taronges que ha portat l'avi. Aviam, tu creus que les podem posar així, Jan? en fila, Aquí sí. en fila, una costat de l'altra? Sí. Sí? Mira, l'avi ha trobat diversió ben bé per 5 a 10 minuts. Posem un posadeta. Ara t'ho pararé. Ara no t'ho Sí, perquè fa no fatal. li dius, bueno, no. No, perquè no és... És perquè Prueba superada. ha sigut un dia molt maco. Vale, ja està. Hem dit que quan acabés... I ara què fem? Moment de fer massatges al papa. Això no durarà gaire. Ai, és que cau. Què passa? És que cau una mica. Me deia jo. Saps bé? Jo quan era petit feia molta estona amb el massatge. Per què no ens passa ara això, Això és que nosaltres veritat. som els pares? El Joan feia molts massatges i a mi em cuidava sempre i em feia massajitos als peus. I sempre venia al quarto i deia, vols que te'ls cuidi? I venia corrents i em feia massajitos i era més I molt... fins aquí el dia d'avui. Ha sigut un dia emocionant i dens, molt dens. Fins demà. Ai, senyor. Ai, senyor, quina feina. Quina feina. Jo crec que